El sindicat Comissions Obreres demana la revisió dels protocols que planteja el pla CETCAT en cas d'emergència química. Els responsables sindicals denuncien que ni en l'últim accident a l'empresa ICOCSE ni en els passats episodis problemàtics d'aquest últim any el pla d'emergència no ha funcionat. Focalitzen la crítica en el fet que no s'activessin les sirenes per advertir la població, però detecten també altres ineficiències que s'haurien d'erradicar. Llavors, venim denunciant des de fa dies que el pla CETCAT no funciona, que se l'ha de donar una volta, que s'ha d'actualitzar, però que a més el que ja té de funcionar i no funciona. Com a senyal de dol per les víctimes de l'accident, el sindicat ha convocat una aturada de mitja hora dels treballadors a les portes de les empreses dels polígons petroquímics nord i sud de Tarragona. Argumenten també que l'aturada vol denunciar la creixent precarització de les condicions laborals del sector, que adverteixen compromet la seguretat. Un argument que també incorpora al seu discurs l'altre sindicat majoritari, l'UGT. Unes empreses on guanyen molts diners han d'invertir molt més amb el propi personal d'empresa i no externalitzat en els serveis. Delegats i representants de Comissions Obreres i UGT s'han aplegat juntament amb treballadors de l'empresa on s'ha produït l'accident a l'accés de la mateixa per l'últim moment de silenci en senyal de dol per les víctimes. Comissions Obreres té previst aquest divendres reunir la coordinadora de delegats dels polígons petroquímics per valorar futures accions, mesures i mobilitzacions que podrien passar per convocar una vaga general als polígons nord i sud. UGT també valorarà les diferents propostes. Sí, Tarragona 1.